L'Ajuntament d'Amposta també apujarà els impostos, en concret un 36% més per la recollida d'escombraries i un 10% per l'IBI. Amb aquesta mesura, el govern espera recaptar més d'un milió d'euros per compensar la pujada de la inflació, interessos, energia i salaris. Ampliem aquesta informació en uns minuts, però abans destaquem altres temes, com que Alcanar registra la primera plaga de xinxes de les Terres de l'Ebre. Es tracta de les xinxes de camp, una espècie que no suposa cap risc per la salut, així ho assegura l'alcalde del municipi, Joan Roig. Que no ens hem de preocupar per res, perquè està detectat que és la xinxa marró pudent, se diu, que no genera cap malaltia infecciosa, no genera picadures, únicament doncs, que fa olor, això sí, molt altres xinxes. I edició avui marcada per la literatura. D'una banda, presentarem el primer congrés acadèmic sobre la figura de Sebastià Joan Arbó, però també els parlarem de la commemoració del Dia Mundial de les Escriptores. I en esports arrenca el màster final del circuit Audi Padel Series, la competició que reunirà els millors jugadors al llarg de tota la setmana al Wynn Tortosa. I abans d'entrar en titulars d'informació que hem conegut aquest dimarts, els Mossos d'Esquadra van detenir el 9 d'octubre a Santa Bàrbara un home de 52 anys per una suposada simulació de delicte. L'arrestat s'havia presentat davant la comissaria d'Amposta per denunciar que li havien usurpat la identitat. Segons va argumentar, se li havien imputat davant Hisenda 24.000 euros d'ingressos que ell no hauria percebut. Però els Mossos van comprovar que l'home havia ingressat aquesta mateixa quantitat venent garrofes i olives. La investigació continua oberta per comprovar si aquesta persona ha estat beneficiària d'altres ajuts socials i, per tant, es tractaria també d'un delicte d'estafa. Entrem ja en titulars. El govern d'Esquerra d'Amposta també apujarà els impostos. Les ordenances fiscals per al 2024 preveuen un increment del 10% de l'IBI urbà i fins a un 36% de la taxa d'escombraries. L'alcalde, Dam Tomàs, ha afirmat que la ciutat no és una bombolla i que no tenen més remei que incrementar els tributs municipals. El govern d'Esquerra d'Amposta apujarà els tributs municipals. L'alcalde, Adam Tomàs, ha remarcat que la ciutat no és una bombolla i que el govern ha de fer front a l'increment de l'IPC, a l'augment dels salaris decretat per l'Estat espanyol, del preu de l'energia i també dels interessos dels préstecs. De fet, Tomàs ha dit que el govern d'Amposta no té més remei que apujar els impostos. No tenim més remei. Nosaltres, quan hem pogut baixar impostos, els hem baixat. Recordo una regularització cadastral que va haver el 2017, si no recordo malament, que va comportar que aquest Ajuntament reduigués l'IBI urbà un 15% i el rústic un 20%, no? I els vehicles un 10%. Se va baixar els impostos quan se podia. Ara jo crec que cap Ajuntament, algun potser ho fa, potser algú té ingressos extra i podrà fer-ho, però és evident que en un increment de l'IPC, en un increment dels interessos bancaris, en un increment del cost de la llum, avui pegar una paletada d'asfalt val el triple de lo que valia fa 2 anys. No? Per tant, nosaltres tenim la responsabilitat de que sigui sostenible l'estructura municipal i la inversió. Destaca l'increment del 10% de l'impost de béns immobles de tipus urbà o la pujada del 36% de la taxa d'escombraries. En el cas de l'IBI, Tomàs ha insistit que continuarà per sota del tipus impositiu del 2015, quan Esquerra va arribar a l'alcaldia de la ciutat. Pel que fa a les escombraries, Tomàs ha recordat que l'Estat obliga a repercutir el cost efectiu de la gestió de la brossa a la ciutadania. L'alcalde d'Amposta ha detallat que en els últims 8 anys l'Ajuntament ha suportat un dèficit de 4 milions d'euros i ha insistit en la importància de reciclar. I les escombraries és algo que serà obligatori. Serà obligatori aquí i a tot arreu. I per tant, se paga, és un servei que es paga. No és un impost que nosaltres ingressem i que no ens gastem en res. El 100% del que recaptéssim en la brossa anirà a entrar basura a l'abocador de Mas de Barberans. El 100%. Per tant, també el que sí que és cert és que haurem de conscienciar més a la ciutadania per intentar millorar les dades de reciclatge. El govern d'Esquerra d'Amposta manté les bonificacions que ha anat incorporant als diferents tributs municipals en els darrers anys. Es calcula que l'increment dels impostos suposarà una càrrega fiscal addicional de 5 euros al mes per habitant. En aquest punt, Tomàs ha volgut llançar un missatge de tranquil·litat a les famílies. I aquí jo sé que hi ha aquell debat que segurament sortirà, i ja l'he sentit en alguna intervenció, de hi haurà famílies que no podran pagar.
aquelles famílies que no poden pagar no s'han de preocupar amb Posta, perquè si alguna cosa tenim és una estructura social potentíssima. En el Covid ho vam demostrar. Amb aquesta proposta d'ordenances fiscals, l'Ajuntament calcula ingressar més de 18 milions d'euros, 1,2 milions més respecte a l'exercici anterior. Canvi de rumb en la política municipal a l'Ajuntament d'Ascó. El govern en minoria de Pertú governarà en coalició amb Esquerra i el PSC. D'aquesta manera, el municipi comptarà amb un govern d'unitat per primera vegada a la història. Els resultats de les eleccions del passat mes de maig a Ascó, sense cap majoria absoluta, va obrir la porta a les negociacions per formar govern entre els tres partits que van obtenir representació al ple de l'Ajuntament. Però la manca d'entesa va tornar a portar al capdavant de l'alcaldia al grup Pertú, encapçalat per Miquel Àngel Ribes, amb una minoria de 4 regidors. El PSC, amb 3 regidors, i Esquerra, amb 2, es van quedar a l'oposició. Finalment, però, les tres formacions han arribat a un acord històric de governabilitat. Sí, sí, hi ha acord. Evidentment, com a alcalde d'Ascó, hem d'assegurar també la governabilitat. Hem estat molts mesos parlant per arribar a aquest acord, perquè bueno, és important, sobretot, unir esforços. Tots els regidors que estem a l'Ajuntament, evidentment, ens preocupa tirar el poble endavant i, per tant, hem pogut arribar a aquest acord. Pertú i Esquerra ja van governar en coalició l'anterior mandat. El principal escull ha estat consensuar les accions a realitzar amb el grup de Tot per Ascó PSC. Ara bé, el portaveu d'Esquerra, Joan Martínez, afirma que comparteixen la voluntat de treballar en benefici del poble. Al final el que busquem és que se tinguin unes línies de política que busquin el benefici del poble. I al final, si ens fiquem d'acord els tres en que les línies de política són les que majoritàriament tenim, crec que no hi ha discussió. I al final també és una mica el que dèiem. L'exemple l'hem de donar als polítics. I si som capaços, els polítics que representen el poble, de ficar-nos d'acord tots, al final també el que fem és donar l'exemple al poble que el poble també s'unixi també per al benefici propi i no hi hagin els malentesos que a vegades hi ha per temes polítics. També el portaveu del PSC, Josep Jaimot, assegura que aquest és un acord de 4 anys. Però és difícil fer un govern d'esta característica, perquè no s'ha fet mai en 30 anys al Port d'Ascó, però creiem i estem convençuts, les tres forces, que no fem un pacte per estar 4 dies governant junts a l'Ajuntament. Llavors volem que estiguéssim la legislatura sencera, que hi hagi una coordinació entre pues, totes les forces representades del municipi. Miquel Àngel Ribes serà l'alcalde durant tot el mandat. El socialista Josep Jaimot serà el primer tinent d'alcalde i el republicà Joan Martínez el segon. També es crearà una comissió de coordinació de govern formada pels nous regidors del ple de l'Ajuntament. I ho avançàvem en titulars. La plaga de xinxes, que va començar per París i va continuar per l'Aragó i la Comunitat Valenciana, ja ha arribat a les Terres de l'Ebre. En concret, al Canà, un municipi que ha enviat un missatge de tranquil·litat a la població, ja que l'espècie xinxe de camp no és perillosa per la salut. Les xinxes ja han arribat a les Terres de l'Ebre. En concret, el Canà ha confirmat la presència en diferents zones del municipi. Es tractaria de xinxes de camp, també conegudes com xinxes pudents, per l'olor desagradable que desprenen quan es trepitgen. De fet, aquesta seria l'única molèstia que provoquen, ja que aquesta espècie no produeix picadures ni transmet malalties. Per tant, no són perilloses per a la salut. Que no ens hem de preocupar per res, perquè està detectat que és la xinxa marró pudent, se diu, que no genera cap malaltia infecciosa, no genera picadures, únicament pues, que fa olor, això sí, quan la trepitges. El missatge que ens envien és que de tranquil·litat, no hi ha cap problema més enllà de lo malestar per l'olor que puguen generar aquests insectes. Aquestes xinxes troben el seu cau en els vehicles i els interiors de les cases. Quan creixen, surten al carrer i és quan criden l'atenció dels veïns pel ràpid que es mouen i per la seva proliferació. Per controlar la població, el Canà i el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, el COPATE, ja han començat a fumigar. Després de l'anàlisi exhaustius del Departament Tècnic de Plagues del COPATE, ara ja sabem pues, que no ens hem de preocupar exageradament per este tipus de plaga. Estem fumigant, mirarem de reduir-la en els propers dies i, per tant,
pensem que se solucionarà tot immediatament. L'Ajuntament també ha enviat un missatge tranquil·litzador als pagesos. De moment, no s'han detectat danys als camps de cítrics, els més estesos al Canà. De moment sabem que afecta a altres fruits que no són bàsicament los cítrics, però sí que ho estem analitzant en directe per si pot tindre alguna afectació, diguem-ne, que se mos escapa, no? En estos moments. Ells ho estan analitzant, estan fent l'estudi i a partir d'aquí pues, ja prendrem decisions com, per exemple, fer una assemblea o comunicar-nos amb els pagesos, però de moment el missatge que mos envien és que de tranquil·litat. Aquesta plaga ha proliferat en els últims mesos, sobretot per les altes temperatures. París va ser la primera ciutat en alertar d'aquests insectes, que ara ja han creuat la frontera i han arribat a l'Aragó, la Comunitat Valenciana i també Catalunya. De fet, es calcula que al conjunt d'Espanya les xinxes s'han incrementat només aquest any un 71%. A les xarxes socials, alguns usuaris també han alertat de la presència d'aquest insecte en altres municipis ebrencs com la Ràpita. Els parlem ara de patrimoni perquè la Junta d'Amics dels Castells i del Nucli Antic de Tortosa ha fet arribar al nou govern municipal un llistat amb reivindicacions de l'entitat. Algunes són demandes històriques, com la recuperació del fortí de Tenaces, que ja és propietat de l'Ajuntament. Són demandes que el nou alcalde coneix bé, ja que Jordi Jordan va ser president d'Amics dels Castells. Però tot i així, l'entitat va entregar-li un escrit durant la reunió que van mantenir amb el govern de Movem, Tortosa, PSC i Esquerra. I ens han reunit a l'Ajuntament i tot molt bé, una sèrie de llistes els han presentat i per tant endavant i a seguir treballant per part nostra, evidentment pel patrimoni i pel bé de totes i tots. A nivell cultural tenim una riquesa extraordinària. Com a carta de presentació d'entitat, com a, diguéssim, com a acte, com aquell que diu protocolari, ja hem tingut una reunió en el consistori i sí, vam presentar una sèrie de propostes o de reivindicacions o una mica així de coses que teníem en ment, suggerències que teníem, que ens passaven pel cap i que esperem que a poc uns i altres anéssim col·laborant i es puguem portar a terme. El president i un dels vocals Amics dels Castells, Jordi Molet Baubí i Jordi Sebastià, han detallat quines serien les actuacions més urgents que caldria fer al fortí de Tenaces. Recordem també que l'entitat ha programat per este diumenge la 7a Diada d'Amics dels Castells, amb una visita guiada a les Torres Templeres de Cambredó. I els expliquem ara que Amposta, la Universitat Autònoma de Barcelona, han organitzat el primer congrés acadèmic sobre la figura d'Arbó, una trobada entre experts i acadèmics que vol corregir l'anomalia que suposava no haver dedicat cap congrés científic a aquest escriptor. Els actes per commemorar els 120 anys del naixement de l'escriptor ebrenc Sebastià Joan Arbó culminaran amb la celebració del primer congrés acadèmic al voltant de la seva figura i obra. Així, acadèmics i estudiosos presentaran les seues comunicacions en dues jornades, la primera el 25 d'octubre a l'Arxiu Comarcal del Montsià d'Amposta i la segona l'endemà, el dia 26, a la Universitat Autònoma de Barcelona. El coordinador del congrés, Joan Antoni Forcadell, ha concretat que s'abordaran diferents àmbits poc estudiats fins ara. Abarquen diferents temàtiques, diferents àmbits de la figura de l'escriptor que han sigut poc estudiats fins al moment. Parlo, per exemple, de la seva faceta com a autor teatral, que ha estat descuidada tot aquest temps, la seva faceta com a biògraf, que tampoc s'ha estudiat en prou deteniment, o altres facetes com, per exemple, els seus referents literaris o la importància que té la història dins de la seva literatura. A diferència d'esdeveniments anteriors, el Congrés convoca per primer cop en format obert experts perquè hi presenten les seues comunicacions, un seguit d'exposicions que volen corregir l'anomalia que suposava no haver dedicat encara cap congrés científic a l'escriptor. En aquest sentit, l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha destacat la importància d'este primer congrés. Esta faena, si no la fem nosaltres, les administracions, conjuntament amb entitats i persones que tinguin un interès per la cultura i en aquest cas per la literatura local i territorial, no ho faria ningú. No? I al final pues acabaria passant allò que tens una figura, un nom, però no hi ha un traspàs de la informació, no? Un traspàs de les obres, no? Un posar en valor no només a nivell social, sinó també segurament a nivell educatiu. No? La primera jornada tractarà qüestions com l'existencialisme, el teatre o la petjada verdagueriana d'Arbó.
El segon dia del Congrés servirà per aprofundir amb l'obra dramàtica, les cançons o els referents literaris de l'escriptor. Una acció més per donar a conèixer l'obra de la figura de Sebastià Joan Arbó. I precisament amb l'objectiu de visibilitzar l'obra, en aquest cas d'autores, l'Ebre es va sumar ja a la commemoració del Dia Mundial de les Escriptores. Una jornada que va posar de manifest la desigualtat encara existent entre homes i dones en la literatura. De suar silenciosament sobre el corrent. En aquell temps de llaüts i temps de fars de ferro. És un dels textos de l'escriptora Zoraida Burgos, protagonista de la primera de les parades de la ruta literària en veu de dones. Per primer cop, la URB, l'Ajuntament de Tortosa, la Biblioteca Marcel·lí Domingo i la Generalitat van commemorar el Dia Mundial de les Escriptores a les Terres de l'Ebre, una acció per posar de manifest la contribució de les dones al món de la literatura i la importància de les seues veus, molt cops ignorades o silenciades. La jornada també va comptar amb una taula rodona amb autores reconegudes del territori. Fàtima Beltrán i Marta Tena van ser dos de les participants. Porten segles d'avantatge les plomes masculines a nivell difusió i a nivell de donar-les a conèixer, de que ser lectures obligatòries als instituts. Bueno, doncs ara s'està donant una miqueta d'empenta que és necessària. Perquè les circumstàncies socials i culturals, hasta ara fa pocs anys, no ens han deixat una miqueta aflorar. Tenim la sort, estem en una generació que tenim la sort, com hem dit, no? Pues que podem treballar, ens podem mantenir, podem ser independents, autònomes, tenim la llibertat, no hem de demanar permís als homes per a poder escriure, i això ho hem d'aprofitar. En la mateixa línia es va pronunciar l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, qui va demanar més visibilitat per les dones escriptores. Moltes vegades les dones han estat discriminades, no?, en aquest àmbit, fins i tot al segle XIX havien d'utilitzar pseudònims en nom d'home per a poder participar en els concursos literaris, i la realitat és que avui dia, tot i que la majoria de lectores són dones, a l'hora, no?, de promocionar el paper de les escriptores no es fa, no?, al mateix nivell que els homes. La directora d'Igualtat i Feminismes a les Terres de l'Ebre va remarcar la importància que les administracions servisquen d'altaveu per a les autores. I necessitem també fer-los i d'altaveu, i per tant des de les administracions públiques també tenim aquest compromís i aquesta responsabilitat, perquè hem de conèixer per a reconèixer, poder crear aquests referents i que les xiquetes menudes que ara estan pujant puguen identificar aquestes dones escriptores i dir: jo de gran vull ser allò que les dones escriptores d'avui en dia, aquesta generació, no ha tingut. La jornada també va servir per presentar un projecte per mapejar i donar a conèixer l'obra de dones de les Terres de l'Ebre, oferint un accés més ampli a les seues creacions. I aquest cap de setmana arriba a Deltebre una nova edició de la Festa de l'Ecoturisme del Delta de l'Ebre. Una oportunitat per promoure aquest tipus de turisme que busca el contacte directe i respectuós amb la natura. Deltebre acollirà els dies 20, 21 i 22 d'octubre la cinquena Festa de l'Ecoturisme. A l'edició d'enguany, l'Associació d'Ecoturisme del Delta de l'Ebre, entitat organitzadora, ha elegit com a temàtica principal l'ecoturisme universal. Durant aquests tres dies s'inclouran activitats com xerrades i taules rodones, propostes enogastronòmiques, una edició musical, una bicicletada popular i portes obertes als museus. Tot amb l'objectiu de donar a conèixer aquest turisme que busca el contacte directe i respectuós amb la natura. La representant de l'entitat, Maria José Verges, ha remarcat la inauguració d'aquestes jornades. Divendres tindrem la inauguració, que vindrà l'Isaac Pedrós. És un noi cec que va fer la volta, és la primera persona cega que va fer la volta a Menorca en un caiac. I bueno, serà una xerrada inspiradora que estarà oberta a tot el públic. Després tindrem una audició del músic ebrenc Joan Rovira, que ens cantarà una cançó. I també, bueno, la música forma part dels sentits i de com ens inspiren, no?, per a fer coses. I després tindrem un branch de producte ecològic i del territori, i regat per la sommelier Llúcia Castanyo. La finalitat d'aquestes activitats serà tractar els reptes i la urgència d'un ecoturisme que sigui universal i responsable, per tal que tothom pugui gaudir de les experiències.
L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha explicat que és important que un territori com el Delta de l'Ebre es pugui adaptar a aquest tipus de turisme. Aquell turisme que, malgrat tindre altres capacitats, persones en altres capacitats, persones en alguna situació de greuge, pues poden acabar vivint també l'experiència turística en primera persona. I un territori com el Delta, que acaba tenint, no? Pues que acaba tenint esta projecció internacional, que si a més sabem acompanyar-la d'una especialització a que persones en altres capacitats també puguen gaudir de l'experiència en la màxima efervescència, pues això ens dona un plus de qualitat que és difícil de comparar, no, pel territori que pròpiament vivim. Per participar a les jornades, cal una inscripció prèvia al web deltadelebreecoturisme.com. L'ecoturisme, que també inclou les propostes gastronòmiques que tant de reclam tenen en el cas del Delta de l'Ebre. I precisament els parlem d'una d'aquestes activitats a l'Aldea, que dissabte va organitzar la 6a edició del maridatge musical, una cita que va connectar els vins de l'Aldea Terra Alta amb les tapes elaborades pels restauradors del municipi. La jornada va anar acompanyada de música, de jazz en directe, i va servir per donar a conèixer la cuina aldeana. La regidora de Ciutadania, Irene Negre, va remarcar que aquest acte va ser tot un plaer per al sentit dels assistents. És un goig per a nosaltres poder organitzar cada any aquesta edició del maridatge i aconseguir aquest èxit de participació, que la gent sempre hi respon, no només la gent de l'Aldea, sinó la gent de les Terres de l'Ebre i inclús algunes persones que també venen de més enllà. Això promociona el nostre producte propi, promociona el producte de proximitat, de quilòmetre zero, i dona imatge també a l'Aldea com un espai gastronòmic i musical en una nit com aquesta, que segurament serà un plaer per als sentits. Temps pels esports, quan posem el focus sobre l'inici del màster final del circuit Audi Padel Series, el torneig que reunirà els millors jugadors en 5 categories a les instal·lacions del complex Wind Tortosa al llarg de tota esta setmana. Les instal·lacions del Wind Tortosa estan acollint durant tota la setmana el màster final del circuit Audi Padel Series. Els millors jugadors i jugadores de cada categoria d'aquest any 2023 prenen part en esta cita, que comptarà en primera, segona, tercera i quarta masculina i en primera femenina. Carlos Calleja, coordinador del circuit, parla de les parelles que competeixen al màster. El màster consta de 40 parelles, 8 femenines i 32 masculines, repartides en 4 categories masculines, que són primera, segona, tercera i quarta. Aquest any, com a novetat, la quarta, perquè l'any passat no la vam fer, però jo crec que s'ho mereixen igual que els del primera. Llavors, de noies són 8 parelles, que és la primera de femenina. Jo crec que aquest any les categories, tant masculines com la femenina, estan molt compensades i hi ha molt, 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 molt de nivell. Calleja explica que el Wind és idoni per celebrar aquesta competició i anima els amants d'aquesta disciplina esportiva a acostar-se a les seves instal·lacions per gaudir de pàdel d'alt nivell. Entenem que és una bona ubicació perquè tenim les 4 pistes, sobretot per a mi, per a la persona que coordina, molt ben ubicades. Jo animo a la gent que vinguin aquí al Win, perquè és un club molt bonic, està molt ben ubicat, i durant la setmana, durant el transcurs de la setmana, hi haurà partides molt, molt bones, ja que són els millors jugadors del territori. Per això diem que es diu el màster. I animo que vinguin aquí a passar-ho bé i sobretot a veure bones partides. Després d'una intensa setmana, diumenge al matí es celebraran les finals de les 5 categories amb l'espectacle assegurat. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica en un dia molt ennuvolat, però Albert, en poca pluja, no? Sí, de moment poca pluja. I mira, Sílvia, no sé si te sona este rovelló. Me sona este rovelló perquè va ser l'únic que vaig trobar al port, claro. I què tal, com estava? Estava molt bo, estava molt bo. Quan només et trobes un, lo gaudixes, no? És com un petit tresor. Bueno, aviam si durant esta setmana van arribar amb pluges, ara en parlarem, però del que primer parlarem seran d'aquelles pluges del passat 15 de setembre, que ens van deixar també important aparell elèctric, i entre ells
el llamp més llarg de Catalunya de l'última dècada, que va caure el dia 15 de setembre i va tindre una, la descàrrega va fer 130 km de llargària i 6,2 segons de durada segons el Lighting Research Group de la Universitat Politècnica de Catalunya. Aquestes imatges del nostre company Emilio Zaragoza són d'aquella tempesta, però bé, no sabem si va ser aquell llamp, hem anat buscant, però evidentment és molt complicat il·lustrar el llamp aquest tan llarg de 130 km. Bé, fet este apunt simpàtic, anem al temps d'avui, un dia nuvolós, que fins i tot pel matí ha començat en algunes boires, i en temperatures que estan situant en valors d'entre 23 a 26 graus, conjunt de les Terres de l'Ebre, 26 en el cas de l'Observatori de l'Ebre a Roquetes, on la mínima ha estat de 17 graus i també destaquem la mínima de 13 graus i mig de Benissanet. Previsió per a aquesta tarda, en principi els núvols anirien a menys i es podrien obrir importants clarianes, especialment a l'interior de les Terres de l'Ebre, interior de la Terra Alta, també cap al sud del Montsià, i encara quedarien alguns núvols baixos, especialment al voltant de les muntanyes de Tivissa i Vandellòs, i també ja per l'interior de la comarca, de l'interior del Baix Maestrat i dels Ports. Previsió per la jornada de demà, el que esperarem serà un temps bastant paregut al d'avui, es podria escapar algun ruixat per l'interior, extrem sud de la Terra Alta i zones del Matarranya, on podrien caure precipitacions, alguna tempesta aïllada pel matí a primeres hores, també a la Ribera d'Ebre, també en punts del Baix Ebre, però en general poca cosa. El dia estarà marcat pels núvols, que seran ben presents, i els vents que bufaran variables i de caràcter sud per la tarda en forta maror a les nostres aigües. Pel que fa a les temperatures, en principi per demà, valors que aniran una mica a l'alça i podrien arribar als 28 graus en el cas de Flix o Aldover. I pel que fa a l'abans de previsió, sobretot hauríem d'estar atents entre la nit del dijous i la matinada del divendres, que és quan podrien tindré l'episodi de pluges més intenses, però sobretot el que destacarem d'estos tres dies serà que hi haurà una mica de temporal de mar en forta maror, per tant, atents a la línia de costa. Les temperatures, això sí, aniran lleugerament a la baixa, situant-se les màximes per Amposta en 21 graus el dissabte. Gràcies, Albert. Demà més previsió i ja més propera en este cap de setmana. Gràcies. Fins demà. Vinga, fins demà. Nosaltres avui ens acomiadem amb la música d'Atzucac i les cançons del seu disc, que 30 anys després ha tornat a sonar per celebrar aquesta efemèride. Una crònica del nostre company Quim Domingo, qui també va gaudir del concert. Per la nostra part, tornem demà a la mateixa hora. Gràcies, com sempre, per la seva atenció. Descobrir-ho ja seràs Obert en Canal. Obert en Canal. Obert en Canal, diu la tornada de la cançó per 7 euro d'Atzucac. I això és el que van fer el passat dissabte a l'auditori de la Fila d'Amposta. Els músics de la formació es van tornar a reunir per commemorar el 30è aniversari del disc Paradisos Possibles. Minuts abans de pujar a l'escenari, després de tant de temps, Alfred, quines són les sensacions? És molt emocionant perquè realment és la final d'un procés que hem portat uns quants mesos, sobretot aquests últims dies, que hem vingut els que estàvem fora i hem pogut fer un parell d'assajos tots junts i això, i moltes ganes de fer l'últim pas, que és retrobar-nos amb la gent que també venia als concerts. Jo crec que una bona part de la gent que avui estarà aquí són gent que ens acompanyava fa 30 anys. Atzucac van debutar en directe l'any 1990 a l'Institut Ramon Berenguer IV de la capital del Montsià. Durant l'actuació, el cantant de la banda va recordar que només havien actuat davant de cadires al seu primer concert, així que ràpidament va animar els assistents a aixecar-se de les cadires. I una anècdota més d'aquell dia. Recordo d'aquell concert que les dues guitarres van petar una corda. Espero que avui no passi. La qualitat sonora del concert va ser com mai. Feia setmanes que es preparaven per a l'ocasió, una tasca difícil reunir una de les formacions estables d'Atzucac després de 3 dècades. Van interpretar les 10 cançons que formen el disc per l'ordre establert en l'LP i també... Però clar, pensàvem que com és un repertori limitat, molt acotat, i sempre fa falta una mica un bis, alguna cosa per acabar de tancar la nit, doncs hem preparat una cosa extra. Sistemes filosòfics, religiosos, sofismes, sofismes.
Sorpresa final interpretant un dels temes amb què obrien els concerts en aquella època i primera composició d'Atzucac, Sofismes, una cançó a partir de poemes de Joan Salvat Papaseit. D'aquesta manera han tancat el cicle i no, a les guitarres no se'ls va petar cap corda.